Tres de Sagrera i Ramon Gasch, dos autors pertanyents al grup d'escriptors del Montseny, han presentat la seva nova novel·la històrica titulada Llaços de sang al casal de la gent gran. L'obra tracta sobre la Marta, que viu amb el seu marit i els seus fills a la Girona del 1808, quan de sobte arriben soldats de Napoleó. Doncs tracta del setge napoleònic a Girona, que és a començaments del segle XIX, i de la Companyia de Dones de Santa Bàrbara, que és la primera companyia militar femenina. A més, és la segona ocasió que la Teresa i en Ramon escriuen conjuntament per elaborar un llibre. Tal com ells mateixos ho mencionen, escriuen a quatre mans i dos caps. Escrivim una part, un li envia l'altre, l'altre se la mira, dona les seves opinions i li torna. I el primer ho remira altra vegada, dona les seves opinions i queda definida. I l'altra persona, l'altre autor, fa al revés. De manera que al final resulta pràcticament impossible determinar qui ha fet un i l'altre. Aquest dimarts es presentarà el llibre Santa Maria de Palautordera i després de l'estiu, el 21 de setembre, faran un acte al Museu d'Història a Girona. Actualment, Llaços de Sang està situat en la 8a posició del rànquing de vendes de llibres a Catalunya.